Ara et mostrem com utilitzar correctament el kit de recollida d'orina. Trobaràs un pot i dos tubs. És molt important que no obris el tap dels tubs. Obre el pot per deixar-ho preparat per recollir l'orina. El primer raig d'orina l'has de rebutjar al vàter i la resta anirà al pot. No cal que l'omplis fins a dalt, amb la meitat n'hi ha prou. Tanca el pot amb la tapa de rosca i posa-la sobre d'una taula ferma. Treu l'enganxina superior que hi ha al tap, veuràs un forat. No posis el dit, hi ha una agulla. Aquí és on has d'introduir el tub com et mostrem. Veuràs com l'orina puja sola. Quan deixi de fer-ho, treu el tub i posa l'altre. Un cop omplert els tubs, pots llançar el pot. Al cap només has de portar els tubs. Recorda que no has d'obrir aquests tubs. Pot passar que al posar un tub l'orina no pugi. No manipulis ni el tub ni el pot. Porta'ns-el al cap. Trobaràs aquestes instruccions dintre del kit.